Soc la Isabela, de la revista Angla i estem amb el Pere Comelles, del grup GELA, el grup d'estudis de llengües amenaçades. Sí, és un grup que va fundar la professora Mari Carme Junyent l'any 1992 amb la intenció d'impulsar l'estudi de llengües que en aquell moment i bona part encara eren absents del sistema acadèmic. Aleshores, la primera idea era aquesta, era fer que hi hagués més recerca, més també divulgació sobre llengües amenaçades particularment, però sobretot llengües que no estaven en el sistema universitari nostre. Ja dic que sovint encara no hi són. Aquest va ser l'inici, el que passa que després, pocs anys després, clar, això era l'any 92, i pocs anys després va augmentar exponencialment la presència de persones que parlaven llengües estrangeres, diguem-ne, és a dir, no llengües a les quals ja estàvem habituats, com el català, òbviament, i el castellà, bàsicament, i això va fer que molta part de l'activitat del grup es dirigís sobretot a visibilitzar aquesta diversitat lingüística que havia portat recentment la immigració, que era molt més gran del que es pensava i que trencava una mica aquest estereotip de a Catalunya hi ha dues llengües, no? El català, la llengua històrica, i el castellà sobrevinguda. I una mica això va motivar força un canvi potser d'orientació del grup i bàsicament ens hem dedicat més potser a la divulgació, a la transferència, a la visibilització de llengües, també sovint qüestions de prejudicis lingüístics, etc., que no pas estrictament a la recerca. Molt interessant. I diries que el català és una llengua amenaçada? És un tema molt controvertit. Sens dubte sí, en algunes parts del seu territori històric, particularment a la Catalunya Nord, i potser en alguns llocs específics, la ciutat d'Alacant. D'altra banda, en general, a tot el territori, amb grans diferències segons el lloc, sí que mostra indicis no comparables amb altres situacions d'amenaça extrema, però també la qüestió de l'amenaça no és un sí o no, és un grau, no? I el que ens preocupa particularment del català, a part del seu estat en alguns llocs en aquest moment, és més aviat cap a on va, no? És a dir, la tendència, i la tendència apunta en alguns indicadors clarament a una amenaça, sí. Així, en genèric i sense entrar en detalls, que una llengua porta una dinàmica que la mena a l'extinció. D'una banda, hi ha hagut membres del grup al llarg d'aquests anys que han anat canviant i això, que sí que han focalitzat la seva recerca, per exemple, en una descripció d'una llengua amenaçada, més o menys amenaçada, o en aspectes així més d'aquest tipus. Però jo crec que la fita més important del GELA va ser la recerca sobre les llengües que es parlaven a Catalunya, això que et deia, no? El fet de buscar parlants al·loglots i fer un inventari de llengües que es parlaven a Catalunya. La hipòtesi inicial era que serien unes 300 sobre la base dels països d'origen de les persones que en aquell moment estaven censades. Això va ser entre l'any 2002-2003 fins a l'any 2005 en primera etapa, i després vam continuar més o menys informalment. I en aquell moment, l'any 2005, es va organitzar una gran exposició sobre les llengües de Catalunya i l'inventari en tenia 250 i una mica. Posteriorment després, i no de manera tan sistemàtica com aleshores, però sí que vam anar incorporant a la llista llengües, sobretot gràcies a la gent del Consorci que té estudiants al·loglots, etc. I sí, actualment hi ha una llista més de 300 llengües. Clar, és un tema que mai es pot dir fixat, perquè òbviament la gent té una mobilitat extrema i la majoria d'aquestes llengües tenen molt pocs parlants, no? Perquè en aquell moment vam trobar, ara no et recordaré de memòria
a casos concrets, però llengües molt minoritzades, llengües amb un nombre de parlants molt petit en el món i que tanmateix tenien algú aquí que les parlava, no? Clar, no sabem si aquesta gent encara hi viu o no, òbviament segur que no vam arribar a tota la gent que parlava altres llengües, de manera que més que una voluntat de dir exactament quines són les llengües en aquest moment a Catalunya, era sobretot això, mostrar que hi ha moltes més llengües, molta més diversitat lingüística al nostre entorn del que normalment suposem i del que normalment tant l'opinió pública com els governs, etc., tenen en compte. Molt interessant, no? I també és molt difícil de contestar perquè hi hauria diferents opinions al respecte. El que és segur, i jo crec que això és consensual, és que es perd una creació humana, per dir-ho així, una manifestació de la cultura que és valuosa per si mateixa. Més enllà d'això, és clar, primer és un símptoma. Que es perdi una llengua, que es mori una llengua, vol dir que vivim en un món on no totes les llengües són possibles. I això sí que és molt preocupant, potser a efectes globals més preocupant que la pròpia desaparició d'una llengua en concret, la possibilitat d'una reducció dràstica d'aquesta diversitat lingüística, que vol dir un món on la diversitat lingüística no té lloc, no? I en aquest sentit, personalment jo crec que això és el que més ens hauria de preocupar com a parlants d'altres llengües, que potser no tenim el problema dels parlants. Naturalment és un gran problema pels parlants. Una persona, tu imagina't, no? La teva llengua, de sobte, ets l'última parlant, per exemple, no? I ja no pots comunicar amb ningú amb aquella llengua i saps que ets d'alguna manera l'hereva de tota una nissaga cultural enorme que es remunta a moltes generacions i que ja no continuarà, no? I encara que òbviament tu tindràs una altra llengua, perquè excepte casos molt excepcionals, en fi, és un altre tema, doncs quan una llengua es perd la comunitat és perquè ha canviat de llengua, no? Però hi ha una pèrdua que sol ser molt dolorosa. I de fet jo crec que qualsevol persona, ni que parlis anglès, xinès, castellà, llengües que saps que en moltes generacions no tindran aquest problema, tot i que això mai es pot dir, no és difícil posar-te al lloc, no? Pensar, imagina't que ets les últimes parlants, que has vist com tot un imaginari, tot un món cultural en el qual tu et senties vinculada, desapareix, no? Això és molt dolorós i de fet hi ha indicis també que, perquè normalment la pèrdua de llengua no va sola, va acompanyada també amb altres pèrdues i amb marginació, etc. I això provoca fins i tot malalties. moltes gràcies per les respostes i merci.